Una eina més aquí a l'Aquests Man. Anem a veure l'Aquests Cop, que no és més que una eina per moure, copiar, renombrar fitxers. Bàsicament la idea, perquè sigui entendible per tothom, és aquesta part és el que treballarem, el directori on estem. Aquesta part és tot el disc. Pots tindre diversos discos, també pots mapejar discos de xarxa d'altres ordinadors o del OneDrive o del Gmail del Drive, val? Això de profunditat és el nivell de subdirectoris, tenim l'arrel que és el C i tots els directoris. Com que depèn del disco que tinguem, com el tinguem muntat, hi ha molts subdirectoris. Llavors és aconsellable no tindre massa, anar massa enllà. Val. Llavors quan li poses 3 ja surten només els del següent nivell, i podem seleccionar. Per exemple, aquest. Això també, aquí podem canviar. No volem treballar amb aquest directori, volem treballar amb un altre. Vale. Torna a treure tots els fitxers. Llavors, què ens diu? Quan seleccionem un, ens diu la data de creació, el total de bytes que ocupa aquest directori, quants fitxers hi ha i quants directoris. Això de 121 i 121 és que, per exemple, si li diguéssim asterisc.xml, aquí ens diu que hi ha 8 XMLs del 121 i a cada carpeta, aquí no n'hi ha, aquí no n'hi ha, aquí sí, veus, aquí n'hi ha 3 d'XML, perquè hem fet aquest filtro, de 22 fitxers. Val. Sempre deixem un asterisc perquè ens atregui tot. Una altra vegada. I aquí, en principi, els fitxers que normals ens va dient el seu tamany particular. Si són imatges, en aquesta part d'aquí ens sortirà una vista prèvia de la imatge. Si són, per exemple, vídeos, ens farà 5 minutets, 5 segons de cada MP4. Si són MP3, per tindre un vistàs previ. Llavors, què podem fer? Si els posem al check i tenim seleccionat, per exemple, aquests, podem copiar, moure, que seria treure'ls d'aquí i passar-los allà. Podríem crear una subcarpeta aquí dintre, esborrar aquesta subcarpeta o canviar-li el nom. Això també, cosa important, a l'automail. L'automail és el que tenim seleccionat, automàticament cliquem aquí i ens enviarà un mail amb aquests 3 fitxers. Val? Amb el cas de documents, instal·lació, per exemple aquest, aquí podeu obrir per lectura, que el que fa és obrir el document amb un fondo. Aquest perquè té aquests requadres, però en principi té de treure-te'l amb el color de fondo que determinis aquí. Està aquí. Val.
Una altra cosa que podem fer és, per exemple, aviam quin podem esborrar. Aquí tenim per esborrar. Demana confirmació, sí. Torna a recalcular quins fitxers hi ha aquí. Aquest renombrar, doncs li podem canviar el nom. Després aquí tenim per poder seleccionar des d'una data fins a una altra, per exemple els d'avui. I ens selecciona tots els d'avui. Aquí podem també, per exemple això, tenim seleccionar tots, no seleccionar-ne cap o invertir. Val? Invertir, invertir. No seleccionar-ne cap, seleccionar-los tots, no seleccionar-ne cap. Per exemple, si aquí cliquem dues vegades, podem anar aquí, a l'última. Podem veure aquesta carpeta i treballar amb aquesta i podem veure. Aquí tenim la del nivell superior. Tornem al man. I aquest torna a refrescar el mateix directori on estàvem, per si cas hi hagués alguna cosa. Aquí podem tornar a seleccionar i volem veure només els docs. Només tenim aquest. Amb aquesta data. Bueno, teniu una idea del que es pot arribar a fer amb el Xcopy aquest.